cop estem més a prop del nostre objectiu. Sí, xef, ho aconseguirem. Només ens falta trobar l'ingredient perfecte. Espàrrecs, xef. No diguis bestieses. El que ens falta és trobar la carn de la joventut i la innocència. El que farem serà segrestar un nen i una nena. Com vols segrestar uns pobres nens? Tu calla i fes el que jo et digui. Benvinguts al restaurant Piccolo. La nostra especialitat d'avui és la pizza. M'encanta la pizza. A mi també. Ei, escolteu, em sembla que he trobat els nens perfectes. Doncs digue'ls que quan acabin de sopar passin a fer pizza. Sí. Perdoneu, el xef m'ha comunicat que vol ensenyar als nens a fer pizzas. Em sembla una idea perfecta. Està bé, però aneu en compte, que no vull que us passi res, d'acord? Val, mare, tranquil·la. Així que anem a fer pizzas, Seieu un moment en aquestes cadires que jo i el xef anem a preparar el forn. Ja estan preparats? Sí, xef. Doncs anem per feina. Arnau, no creus que estan tardant molt? No, segur que estan buscant alguna cosa. Auxili, mamo! Auxili! Mamo! Has sentit aquests crits? Venen de la cuina? Això crec. Per fi, el moment que esperava.